Cocentaina estrena orgue, té més de 1.000 tubs i es troba a l'església del Salvador. Es va comprar a Holanda i s'ha despertat amb un concert de l'organista alcoià Paco Amaya. Totes les despeses les ha sufragades una família de la localitat. 6 anys han passat des que este orgue es comprara d'una església que estava a punt de caure a Holanda fins que ahir es despertara a Cocentaina. Ha calgut una complexa adaptació de l'instrument a este temple que s'ha fet en un taller del Fondó de les Neus. Una família del poble ha actuat de mecenes cultural. Està construït a la forma tradicional i la fusta, el que és la part original, està tota feta en fusta de roble del Bàltic, com sol ser tradicional en el nord d'Europa, i la part que hem naturalment fer nova és tota de pi de mòbila. La parròquia, com totes, està curta de diners, però hi ha una família d'este poble que ha volgut sufragar tots els gastos d'instal·lació d'este orgue. Des de la compra en Holanda al muntatge així. Amb 2 teclats manuals i 17 registres, Paco Amaya el despertà ahir amb obres de Bach o dels espanyols Eslava o Soler. I és un orgue que dona moltes possibilitats sonores per afrontar diversos repertoris que podrien anar des del Renaixement fins als nostres dies. Prou eclèctic, potent, sensible, una meravella d'instrument. De fet, aspira a ser una referència musical més enllà de la comarca, no només per al culte, sinó també com a extensió cultural gràcies a la seva riquesa tímbrica.